informativa forma part d'un conjunt de càpsules on expliquem com pots solucionar els dubtes que tens en relació a la teva documentació. En aquesta càpsula parlarem de l'autorització per raons humanitàries i l'autorització per violència de gènere. Què és l'autorització per raons humanitàries? L'autorització per raons humanitàries és una via excepcional dirigida a persones extracomunitàries per obtenir una autorització de residència un cop la persona es troba a Espanya. Aquesta figura permet obtenir una autorització de residència o residència i treball depenent del motiu d'obtenció d'un any de durada i demostrar que es donen una sèrie de raons humanitàries, ser víctimes de determinats delictes, tenir una malaltia sobrevinguda o existir perill de retorn al país d'origen. Quins requisits s'hauran de demostrar per demanar aquesta autorització? S'ha de complir no tenir antecedents penals, estar en situació administrativa irregular i demostrar alguna de les circumstàncies de caràcter humanitari que demana la normativa. Víctimes de determinats delictes, delictes contra els treballadors, denegació d'un dret per motius de discriminació racista, xenòfoba, de gènere, per religió, etc. Qualsevol delicte en el qual s'aplica l'agreujant de discriminació de l'article 22.4 del Codi Penal per motius d'ètnia, religió, gènere, etc. Delictes per conductes violentes en l'entorn de la llar familiar, persones amb una malaltia greu de caràcter sobrevinguda que requereixi d'assistència mèdica especialitzada no existent al seu país i que en cas de no obtenir-lo posi en risc la seva vida o integritat física. Excepcionalment, en el cas de menors d'edat, la malaltia podrà ser no sobrevinguda sempre i quan el menor arribés a Espanya amb un visat per tractament mèdic. I finalment, persones que en cas de retorn a país d'origen estigui en perill la seva seguretat o la de la seva família. Quina documentació hauràs de presentar per sol·licitar l'autorització per raons humanitàries? La documentació necessària és la següent. En primer lloc, el certificat d'antecedents penals del país d'origen o del país de residència dels darrers 5 anys que hagi estat emès en els darrers 6 mesos. No caldrà presentar un certificat d'antecedents penals nou si la persona ja havia presentat anteriorment una sol·licitud de residència. Aquest document haurà d'estar legalitzat i traduït per un traductor jurat a Espanya en cas que el document no estigui en llengua espanyola. No caldrà presentar el certificat d'antecedents penals i policials a Espanya, ja que la pròpia administració els comprovarà. També serà necessari el passaport, el títol de viatge o la cèdula d'inscripció, el certificat de padró actualitzat i, per últim, acreditar la raó humanitària que pateix la persona. En el cas de víctimes de delictes, caldrà una sentència judicial ferma, és a dir, que ja no és recurrible, on es reconegui una condemna per algun dels delictes contemplats per la norma. En el cas de malaltia sobrevinguda, un informe de la sanitat pública acreditant la malaltia, el caràcter sobrevingut, la gravetat i la necessitat de tractament mèdic no accessible al país d'origen. En el cas de perill en el trasllat al país d'origen, caldrà demostrar el perill. Podràs treballar si et concedeixen aquestes autoritzacions. En el cas de víctimes de delictes i perill de trasllat al país d'origen, es concedeix una autorització de residència i treball. En el cas de malaltia sobrevinguda, només de residència. Tot i això, si la malaltia és compatible amb el treball de la persona, podrà demanar una modificació a residència i treball quan disposi d'un contracte amb salari mínim en còmput anual. Quina durada té aquesta autorització? Aquesta autorització té una durada d'1 any. Al final d'aquest any s'haurà o bé de modificar a una autorització de residència i treball, en aquells casos que disposi de l'autorització de treball i reuneixi els requisits per modificar, o bé
disposi d'un contracte de feina en aquells casos que no disposava d'autorització de treball. En els casos de malaltia sobrevinguda i perill en el trasllat al país d'origen, també es podrà optar per prorrogar l'autorització un any més si es continuen donant els requisits inicials, és a dir, que es manté la malaltia o bé el perill de trasllat depenent del supòsit. On haig de presentar la sol·licitud de residència per raons humanitàries? A l'oficina d'estrangers de la teva província, amb cita prèvia de forma presencial o telemàtica si ho fas mitjançant un representant autoritzat. Què és l'autorització de violència de gènere? L'autorització per violència de gènere és una via excepcional que es concedeix a les dones víctimes de violència de gènere i els fills menors d'edat que l'acompanyen. Quins requisits s'hauran de demostrar per demanar aquesta autorització? Cal demostrar que la dona ha estat víctima de maltractaments. Quina documentació caldrà presentar? La documentació a presentar és la següent. En primer lloc, el passaport, el títol de viatge o la cèdula d'inscripció. En segon lloc, el certificat del padró actualitzat. I finalment, acreditar que la dona ha estat víctima de violència de gènere tenint en compte que ens podem trobar amb dos supòsits. El primer supòsit, el procediment judicial s'ha iniciat, però encara no tenim una sentència ferma. En aquest cas, caldrà presentar o bé una ordre d'allunyament o bé un informe del Ministeri Fiscal en què es digui que existeixen indicis de delicte. O bé, el procediment judicial ha finalitzat i hi ha una sentència ferma que condemna a l'agressor. En aquest cas, es presentarà un testimoni de la sentència en què es digui que és ferma, és a dir, que ja no es pot recórrer. En el cas de que juntament amb la sol·licitud de la dona es presenti la dels fills menors d'edat, es presentarà el passaport i padró de cada infant, així com el certificat de naixement que demostri el vincle familiar. Quina durada té aquesta autorització? En el cas que encara no hi hagi sentència ferma, es concedirà una autorització de residència i treball d'un any de durada. Per prorrogar aquesta autorització, s'haurà de presentar a una comissaria de la Policia Nacional un certificat del jutjat que digui que el procediment judicial encara no ha finalitzat. En el cas de que ja hi hagi una sentència ferma, condemnatòria envers el maltractador, a la víctima se li concedirà una autorització de residència i treball de 5 anys de durada o bé dels anys que faltin fins a arribar als 5 anys, en el cas que hagués tingut prèviament autoritzacions provisionals. Recorda, un cop tens una sentència ferma, tens 6 mesos per demanar l'autorització de residència. On haig de presentar la sol·licitud de residència per violència de gènere? A l'oficina d'estrangers de la teva província, amb cita prèvia de forma presencial. Podeu trobar més informació al Reglament d'Estrangeria i al portal d'Immigració del Ministeri d'Inclusió a extranjeros.inclusion.gov.es. I si encara tens més dubtes o vols més informació, pots dirigir-te a la teva Càritas més propera.